Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. L'empresa d'embotits Curós de les Preses ha obtingut els certificats IFS, uns dels més exigents en el sector. IFS, International Food Standard, és un protocol tècnic desenvolupat per als distribuïdors alemanys, francesos i italians amb el propòsit d'ajudar als proveïdors a que subministrin productes segurs conforme a les especificacions i a la legislació vigent. L'empresa J. Curós S.L. és una empresa familiar que va començar el senyor Joan Curós Bataller l'any 1940 amb una carnisseria, fent els primers embotits. A poc es fabricaven més i més embotits i es va anar deixant la carnisseria. Des de llavors hi ha hagut molts canvis a l'empresa, però sempre mantenint la qualitat dels embotits. Hi ha hagut èpoques de major creixement, èpoques complicades com la postguerra. En l'actualitat s'han especialitzat en productes més artesans i de qualitat, fent una producció moderada. La nostra línia no és la de créixer molt i ràpidament. Intentem créixer en els productes de més qualitat, ha comentat Joan Curós, net del fundador de l'empresa i actual gerent. Elaboren embotits curats tipus fuet, espetec, llonganisses, baiones, lloms, productes molt especialitzats per la demanda interna i l'exportació, sobretot a la Unió Europea. D'aquestes especialitats, fabriquen més de 60 varietats diferents de productes, entre ells fuet d'olives, figues, avellanes, rocafort i tants d'altres, en espetec d'ànec, de cèrvol, de conill, etc., segons el mercat que va destinat i a les necessitats dels clients. L'empresa, al llarg dels anys, ha anat realitzant fortes inversions tecnològiques per millorar la competitivitat, però sempre conservant la línia de producte artesà i de qualitat. Els seus principals mercats són Espanya, França, Alemanya, Bèlgica, Holanda, bàsicament per proximitat i pel seu poder adquisitiu, tenint en compte que la seva demanda és de productes de qualitat.